Jo us vinc a parlar de l'ACR Respon. Jo vaig guanyar la beca l'any passat de la beca Manel Sardà del CCR, que és una part d'un gran projecte, perquè abans d'això vaig guanyar una beca Peris, que és una, no sé si veieu el que és, una beca d'intensificació de la recerca del Departament de Salut, amb el qual et permet durant 2 anys, ara mateix els infermers, durant 2 anys, fer un projecte de recerca i dedicar-te exclusivament a fer recerca. Llavors, en base a aquell projecte, que és l'ACR Respon, que és aquest, vam fer aquest projecte, que es diu Impacte i vivències en la xarxa ciutadana de primers intervinents, que l'objectiu final del projecte és millorar la supervivència a través d'una cosa que potser coneixeu, que són els Community First Responder Systems, que és activar voluntaris a través d'una aplicació geolocalitzada perquè arribin abans que els recursos per iniciar el suport vital. D'acord? Han canviat moltes coses, i han passat moltes coses, perquè ja no els denominem primers intervinents, sempre els hem canviat el nom en base a l'estudi que... No? El problema ja el sabeu, aquí no fa falta, no? Com reconeixem les aturades, com activem el sistema d'emergències, l'RCP precoç, com la fem, no? La Sílvia deia, bueno, és que quan expliquem les coses per telèfon, sí, si nosaltres fem RCP telefònica, però a l'altre costat, a saber què està passant, d'acord? I intentar col·locar un DEA abans de que arribin les ambulàncies. La mitjana és de 8 minuts i mig, no m'equivoco ara mateix, d'arribar d'una ambulància a qualsevol punt de Catalunya, però 8 minuts i mig sabeu que sense fer maniobres, doncs, la supervivència és justa. Llavors, actualment el sistema funciona així, no? Tenim una emergència, truquem a l'112 i el SEM dispatxa ambulàncies, les envia on sigui i a partir d'aquí intentem reanimar. La taxa de reanimació sabeu que és justeta ara mateix i llavors vam intentar a través d'aquests models instaurar aquest model de Community First Responders, no? Aquest model de voluntaris que poden arribar fins a les aturades cardiorrespiratòries allà on siguin, i el que diuen l'evidència científica és que poden arribar fins i tot en 3 minuts des que els alertes, perquè realment és allà on estàs tu, el que tinguis en aquest model que tenim nosaltres ara mateix és a 400 metres. Si estàs a 400 metres d'una aturada cardiorrespiratòria et saltarà l'alarma de l'aplicació. Hi ha molts models, amb voluntaris que són de població, amb els bombers o policies, per exemple, a Eslovènia treballa amb un model que és així, professionals fora de servei, que és el que ara mateix estem implementant nosaltres, o un model mix, amb el qual hi ha molts intervinents, perquè quants més en tinguem, més èxit tindrem. I aquesta és la proposta que tenim de sistema. És aquesta aplicació que la tenim allà, que avui estrenem els pòsters també per captar més voluntaris. Es diu ACR Respon, fent un guinyo a aturada cardiorrespiratòria, però en realitat és agents comunitaris de resuscitació, que és com hem denominat aquestes persones que ens han d'ajudar a millorar la supervivència. El sistema millora una mica perquè és el mateix que hi havia abans. Jo tinc una aturada, truco a l'112, activo el sistema d'emergències. Des del centre coordinador ens donaran les indicacions necessàries per iniciar la RCP telefònica o el que sigui, activant els recursos que pertoquin, però paral·lelament activem aquest sistema de CR Respon en el qual geolocalitzem voluntaris que estan a prop d'aquell incident. Són voluntaris que estan formats en suport vital bàsic i que poden arribar amb un temps molt més reduït que les ambulàncies perquè estan molt més a prop, estan molt més distribuïts i començar les maniobres i fins i tot en un futur molt llunyà anar a buscar els DEAs que estiguin propers perquè també els tenim geolocalitzats. Com us deia, els hem canviat el nom, és una de les primeres coses que ha sortit, de les primeres coses que vam fer. Jo aprofito per trencar una cosa aquí, és que fins ara només hem parlat de quantitativa i, hola, la qualitativa també existe, bienvenidos. La recerca qualitativa és una cosa molt important i, per exemple, aquest projecte de l'impacte i les vivències parla de qualitativa, és de com la gent se sent quan va fer una... La qualitativa funciona totalment diferent, aquí no hay cálculo de muestras, aquí es hasta que sature la información, puedo ir recogiendo, però també és veritat que necessites molt menys mostra que no amb un qualitatiu, però funciona molt, molt diferent. Doncs aquest nom surt de grups focals, que és una tècnica de recerca qualitativa que hem fet amb els professionals del SEM. Els vam presentar el projecte i els vam dir, bueno, tenim aquest projecte de primers intervinents i ningú entenia el que era. Què és un primer intervinent? Perquè a més estaven canviant de primer intervinent, primer interventor. Què vol dir això? Què és aquesta figura? Ningú l'entenia. I d'aquests grups focals amb professionals de l'emergència, que també són instructors i que també es dediquen a aquest mundillo, doncs va sortir això, els agents comunitaris de resuscitació, perquè un dels principals problemes era la manca de seguretat. Ells, us heu de posar en el paper de jo vaig individualment vestit de carrer, imagineu que si ara us envio una alerta aquí us saltarà totes les alertes i haureu d'anar vestits de carrer a un lloc a fer reanimació pulmonar. Doncs la primera
un tema de seguretat. En canvi, si jo explico que hi ha un agent, no? Igual que hi ha un agent cívic, hi ha un agent de trànsit, hi ha un agent, dona com una autoritat, encara que sigui falsa, però dona un sentit d'autoritat. Comunitaris perquè ha de tenir aquest sentit, són voluntaris de la població general, i de ressuscitació perquè és el que van fer. I això, a més, ens va coincidir amb l'ACR i llavors vam tancar la quadratura del círculo, no? Què és un agent comunitari? És un model que a Espanya no tenim. A Catalunya són els pioners implementant aquest sistema. Galícia té alguna prova pilot, però no és ben bé això, però som els primers. Un agent comunitari de ressuscitació, en realitat, no és una persona que va substituir res, sinó que és un voluntari que està format, que té ganes de participar i que està disposat a anar a ajudar algú, que ha rebut formació en suport vital bàsic, tot i que jo, abans ho parlàvem, creo que cualquiera que quiera ir deberíamos dejarlo ir, perquè només si ja tens ganes d'anar-hi, doncs ja t'indicaré jo telefònicament a través de la central d'emergències com es fa amb l'RCP, que està registrat en un sistema d'alerta i que està geolocalitzat i que està disponible, que no substitueix mai els sistemes d'emergències. Nosaltres no deixarem d'enviar ambulàncies perquè enviem a voluntaris i que la seva integració, a diferència d'un ciutadà que passa per allà, perquè estan geolocalitzats. D'acord? L'objectiu de la beca principalment era estudiar l'efectivitat d'aquest sistema de primers intervinents formats per veure si milloràvem la resposta i la supervivència a Catalunya. Esto es un objetivo como muy a lo grande, però bueno, sempre hem de mirar a lo grande. L'altre era avaluar comparativament l'eficàcia de la xarxa, identificar les experiències i vivències, que aquest és el que ens està costant una mica més perquè la recerca és molt maca, però problemes n'hi ha pel camí moltíssims, no? Llavors aquest és potser el que ens està costant menys, però estem fent coses altres. I desenvolupar un marc autonòmic de resposta a aquestes emergències, no? Incorporar aquest recurs com una resposta més per millorar la supervivència dels ciutadans. 3 fases. Un estudi observacional en el qual, a través del registre arrencat, sabeu que tenim un registre d'aturades cardiorrespiratòries de Catalunya, un registre molt potent. Llavors, volem veure com està realment a Catalunya la reanimació cardiopulmonar. L'ha començat un ciutadà, ha començat un primer interventor, qui l'ha començat, llavors això ho podem fer a partir d'aquí. Un estudi qualitatiu fenomenològic de la gent que realment va fer la reanimació, quina és l'experiència i com ho viuen i si necessiten suport psicològic. I finalment un mapa que estem treballant amb una geolocalització de resposta comunitària, una barreja entre els DEAs, les ambulàncies, quants agents comunitaris tenim per tota Catalunya i fer uns mapes d'incidència i de resposta que podíem arribar a donar. Això ho fem des del CEM, des del Centre Coordinador del CEM. Actualment només estem treballant a la província de Tarragona perquè és un desplegament progressiu, però en breus desplegament també, no? Espero, Josep, a Lleida i la Catalunya central, i mica en mica anirem ampliant tota. Us haig de dir que avui, a dia d'avui tenim 745 voluntaris inscrits al registre. En el pilot que vam fer teníem 350, o sigui, cada vegada anem incrementant més. ¿Tú puedes ir a Tarragona algún día? Sí, sí, sí. Ahora mismo solo se envían alertas a Tarragona, pero progresivamente irán ampliándose. Sí. És una aplicació pròpia del SEM, que llavors la podem anar millorant. Ara mateix té unes limitacions, però que és una aplicació viva que va canviant constantment. D'acord? Us explico molt ràpid com funciona, però abans de com funciona és com hem arribat fins aquí. Sí? Que potser és el que més interessa. No? Com he arribat jo a dedicar-me a esto siendo enfermero de tota la vida. Doncs jo crec que hi ha una cosa, jo crec que els meus inicis en la recerca, jo crec que és com molts d'aquí, és anar de congrés. Vas de congrés perquè tenies un interès, dius, vaig a ir a un congrés per primera vegada, no? I vas a un congrés i dius, hòstia, fan cosetes, no? Jo crec que el primer nivell d'evidència de la recerca, el primer step és el pòster, no? Anem a fer un pòster, perquè sembla que és fàcil, les dades són faciletes, no? I a partir d'aquí comences a conèixer gent i comences a fer coses. Per exemple, al congrés de CEMES Madrid vaig conèixer la Sílvia, això uns quants anyets, no? Ja? I a partir d'aquí jo ara investigo amb la Sílvia. Sí? Jo treballo amb diferents grups de recerca, no només amb un, que això també és molt típic, de recerca, diferents grups de recerca. I amb la Sílvia, per exemple, ella domina molt les Smart Glasses, nosaltres tenim un projecte molt maco que es diu ACR Respon, i el que hem fet és que hem demanat una ajuda, preguntaves abans, hem demanat un FIS, que ara no es diu FIS, sinó que es diu AES,
perquè volem integrar les Smart Glasses en la nostra aplicació de voluntaris. Volem intentar fer les dues coses a la vegada. Volem activar voluntaris i volem, a través de les Smart Glasses, poder donar-les indicacions des de la central de coordinació. Per què? Doncs perquè una cosa que hem detectat és la gent triga molt en detectar si la persona està maturada de càrrega respiratòria o no. Sí? En canvi, si el dispatcher pot veure amb les ulleres directament a la persona, pot determinar si està respirant, no està respirant, si està en una respiració agònica, si està fent gàspic, podem determinar-ho nosaltres directament. Llavors, tenim un projecte molt ambiciós, la veritat, però que crec que és molt interessant incloure les Smart Glasses en els centres coordinadors per iniciar per l'RCP, que tenim els projectes, començar això. I això ho fem amb un grup de tot Espanya, no? En realitat, perquè té Múrcia, Galícia, Barcelona, un grup d'investigadors de diferents llocs. I a partir d'aquí vas fent xarxes, vas coneixent gent, comença a fer més gràcia, llavors dius, bueno, jo crec, a mi m'agrada fer la recerca, però crec que necessito formar-me més, no? I a partir d'aquí comences a investigar. Investigar per formar-me, vull dir. Jo vaig acabar fent un màster de recerca, sí? Perquè els que... Abans ho parlàvem amb algú, no recordo qui era, que deia, no, fas un màster i t'ensenyen a fer recerca. No, els màsters normals no t'ensenyen a fer recerca. El màster normal t'ensenyen a sobrevivir al TFM, sí? Que és, llavors, si realment us agrada la recerca, heu de fer un pas més i fer un màster de metodologia de recerca, no? I a partir d'aquí ja dius, bueno, pues ya que estoy, vengo, doctorado, no? I ja fas el doctorat. Jo crec que tots els que... Bueno, jo tothom el conec, el doctorat no és una experiència traumàtica, és llarga, però traumàtica no és. Al final és molt interessant i acabes fent i adquirint experiències i coneixent gent molt interessant que t'aporta moltíssim. I concedeixo totalment als equips de recerca. Dit això, com funciona? Doncs bàsicament la nostra aplicació és, el que heu vist, hem fet. Us volia portar un vídeo que estem fent però no l'hem acabat encara, llavors no l'he de presentar. És, ja sabeu, una aturada respiratòria, hem d'alertar el 112, a partir d'aquí s'envia l'ambulància, com hem fet sempre, i el que fem és que a través d'aquest sistema geolocalitzem els voluntaris que estiguin en el nostre entorn ara mateix a 400 metres de l'incident. Totes aquestes persones, us he de dir, us he d'explicar, perquè és una cosa que té molta controvèrsia, és si tu no acceptes veure la missió, jo no sé que existeixes, sí? No és punitiu, jo no sé on esteu a totes hores, ni jo ni el sistema, no ho sap ningú. És a dir, fins que tu no reps alerta i dius quiero ver què me quieres enviar, fins aquí nosaltres no sabem que existiu, ¿vale? Llavors, s'envia aquesta alerta a través de l'aplicació i poden passar dues coses, el que veiem aquí a la imatge, no? Aquest senyor d'aquí a la dreta, o a la vostra esquerra, sí que accepta la missió, per tant veurem les seves dades, i aquell que va en bici no accepta la missió i no sabrem res d'ell. Sí? Amb tot, si aquest va de camí i li sorgeix un problema i cancela, ell pot dir, vaig de camí i pel que sigui, mira, és que m'he trencat el peu, m'he caigut, no sé què, no vull, no passa res perquè no registrem la informació. No és punitiva aquesta aplicació, és una cosa molt bàsica, perquè com ara només són professionals sanitaris, hi ha aquell tema de l'obligació de socorro, no. És a dir, no passa res. Si no acceptes la missió, no passa res. Si vas de camí i al final no pots, no passa res, perquè la resposta és la mateixa. Sempre enviarem ambulància, si podem arribar millor, i si no, no passa res. D'acord? Aquest accepta i arriba al lloc, comença les maniobres i a partir d'aquí, finalment, arribarà als equips del SEM i acabaran de fer la reanimació. Sí? Aquest és el funcionament, és molt senzill. Quan acaba això, els voluntaris els demanem que facin una enquesta per valorar com ha anat la situació. I detectar, que és un projecte amb el que estem treballant també, detectar si hi ha algun problema psicològic. Perquè en el cas que tinguin alguna afectació psicològica per l'actuació, perquè heu de tenir en context que potser podeu anar al veí de dalt o l'amiga que viu al carrer del costat i llavors la situació no és la mateixa que anar vestits d'emergències. Llavors això impacta. Sí, verdad que impacta. Vivió una parada y mira, no quiero trabajar. Exacte, i llavors per això hi ha aquesta enquesta, per detectar si hi ha. I si en el cas que detectem alguna alteració, els psicòlegs d'emergències del SEM entraran a fer intervenció. Per tant, no és un sistema en el qual els voluntaris van sols, sinó que estan totalment geolocalitzats mentre fan la intervenció. Quan acaba la intervenció se'ls demana la informació, els truquem quan van de camí per explicar-los una mica el servei i quan finalitza, si hi ha alguna intervenció més, el psicòleg els farà una intervenció per ajudar-los. En què moment feu l'enquesta? L'enquesta la fa quan el voluntari finalitza la missió, li hem determinat missió, això, quan el voluntari finalitza la missió, que és o la finalitza ell o la finalitza la central de coordinació, automàticament els hi salta un pop-up de contestar amb aquestes dades. I la pot contestar
Com vulgui. Vull dir, sí, perquè això és important, no? El mateix emocionalment, si no se recupera el malalt que contestis, De fet, que 3 dies després ho vegis d'una altra manera. ara mateix salta només acabar la missió i el que estem treballant amb els psicòlegs és que potser hem de passar les 48 hores, perquè les primeres 48 hores realment no has assimilat encara el succés. Llavors estem fent això també, sí. Vale, quants voluntaris necessitem? Doncs hi ha molts estudis que determinen quants voluntaris necessiten perquè sigui efectiu. Ja sabeu que els que més dominen aquest tema són els països nòrdics i principalment els Països Baixos, que són els que tenen els models més desenvolupats de Community First Responders. No hi ha un criteri de X voluntaris per cada 100.000, no hi ha un criteri per quilòmetre quadrat, perquè a més la densitat poblacional canvia moltíssim. Però bueno, el que voldríem és que com a mínim arribés un agent al 50% de les aturades cardiorrespiratòries nostres. Això és un objectiu a molt llarg termini. Hem fet un càlcul, us he portat un càlcul aproximat en base als estudis que hi ha avui dia. Hi ha diferents estudis, I necessitarem aproximadament entre 60.000 i 70.000 voluntaris a Catalunya. Poco a poco. Estamos trabajando en ello. Poco a poco, no os pongamos nerviosos. Hi ha molts estudis. Al final, el que volem incidir nosaltres, realment que estem treballant amb els mapes, és per incidir en quines zones on més hem de captar més voluntaris, no? Perquè hi ha zones que estan més despoblades, hi ha zones que triguen més a arribar, llavors estem detectant aquestes zones en base a les dades que ens proporciona el RENCAT també d'on s'han produït les aturades cardiorrespiratòries prèvies, doncs intentar veure on hem de focalitzar els esforços per aconseguir més voluntaris que, per exemple, a Barcelona ciutat potser no és el lloc més indicat, però Sabadell i Terrassa, per exemple, que és una zona negra de parades, sí que necessitem més voluntaris. Si féssim per quilòmetres quadrats necessitaríem 320.000 voluntarios, que esto ya os digo yo que ni estamos trabajando ni vamos a llegar, bueno, mica en mica, d'acord? Us he portat aquí els codis per si encara no us heu registrat, si voleu registrar-vos i si voleu fer difusió, sisplau, amb els vostres companys i poca cosa més. Què volem? Quina és l'aplicació pràctica? Doncs la participació ciutadana, jo crec que això estem tots, no? Cada vegada formem més, cada vegada volem formar més col·lectius, doncs ampliem la renovació, identificació de les zones crítiques, com us deia, un feedback continu de què està passant, perquè tindrem molta més informació sobre les aturades i com s'atenem, i l'experiència dels reanimadors, que és el que ens interessa, que potser són els grans oblidats. Hi ha 2 articles només en tota la literatura que parlin de l'experiència dels Community First Responders com a reanimadors, que això és molt poc, en realitat. I ja està. Si he portat això, si us heu descarregar. Vale, mira, jo... Deixes que jugui una mica, Ostres, jo he fet una... Vas escoltar una xerrada, ¿no? Me vas ficar al YouTube y, ostras, esto tiene que ser una caña, ¿no? Pero es que pero a mí ¿quién me protege, macho? Porque claro, ¿y si yo la cago? Porque además, como no me exiges formación, ¿no? Sí. Yo voy allí con toda mi buena voluntad. ¿Y si le rompo las costillas? ¿Y si después... ¿Y si soy yo? ¿Yo cómo quedo? O sea, ¿y si me deciden que yo soy culpable de lo que le ha pasado? Porque, ¿cómo va esto? Porque yo estoy cagado, Hay una ley que nos protege a todos y es que cuando tú vas a hacer algo y lo haces de buena voluntad y es para ayudar, es la ley del buen samaritano, mal dicha, pero tiene una ley, tiene un número, no os lo he traído porque no quería meter todo el tema, porque es una de las preguntas que hay en el cuestión de... no pasa nada. Primero porque soy yo como sistema de emergencias el que estoy pidiendo que vaya y soy yo el que te está prestando ayuda mientras vas para el camino y cuando llegues allí si no sabes hacerlo, igualmente yo te voy a prestar asistencia. Nos pasa lo mismo que si tú ahora vas por la calle y te encuentras una persona en parada cardiorrespiratoria y no sabes qué hacer, cuando tú me llames, el dispatcher, el enfermero te va a decir, vale, pues ahora vamos a empezar a hacer maniobras y se hace RCP telefónica. Y una cosa que decimos para el engagement con estos pacientes es, tú no eres responsable de lo que está pasando, el responsable soy yo hasta que llegue la ambulancia. ¿Sí? Siempre de hecho, nos responsabilizamos de todo lo que pase hasta que llegue la ambulancia. Entiendo que el asistente hace el ACS. Sí, el agent comunitari. Está en contacto con el 112. El ACR Response se gestiona desde el centro coordinador del SEM. O sea, sí. Lo hace el SEM. La respuesta es sí. Vale, sí. Entonces, sí. De hecho, lo hacen las mismas personas, los enfermeros y los técnicos, que son los que activan las ambulancias, son los mismos que activan este sistema. Quiero decir que si a mí me salta la alerta y yo le doy OK
llego y me encuentro el señor en parada, sí o sí estoy en contacto telefónicamente o videollamada con De él. hecho, es que cuando tú aceptes la misión, es decir, tienes que saltar de hecho, tienes que darle 2 veces para aceptar la misión, para que veáis que es un sistema garantista. Cuando tú aceptes la segunda vez, te llamará por teléfono del SEM para decirte: hola, soy el centro coordinador del SEM, vas a tal sitio, tal, es un paciente que tiene tal. Igualmente, si de camino detectamos cualquier cosa, por ejemplo, pues imaginaos que mientras entra la llamada, se activa la parada y durante la consulta el enfermero detecta que hay un ambiente hostil, que aquel entorno es seguro y tú vas de camino, te llamarán y te dirán: no vayas. Yo sé, y la última cosa que te comento. ¿Aceptas que vayan, ojalá, varios que te digan? Inicialmente el sistema solo permitía uno y con los grupos focales que hicimos salía este problema también, el problema de seguridad. ¿Por qué tengo que ir solo a un incidente? Y si hay zonas conflictivas, y si me agreden, y si tengo que salir de noche, porque esto te puede saltar, pero a las 4, a las 5, de hecho sabemos que las horas más críticas son las primeras horas de la mañana y de noche. Entonces lo que hemos permitido ahora es que te deje más de un voluntario puede aceptar la misión. Entonces pueden ir 2 hasta 3. Sí, pueden ir. Sí, clar, el que te llama i tot, que has arribat, clar. Si l'entorn és hostil, tu No, cap allà... no, perquè en el moment... Saps què passa? És a dir, des de les... Sí que si estàs a 5 metres no es va a llamarte. Una cantonada, has d'arribar... Sí, En realitat no ha de passar. En realitat no ha de passar perquè hi ha un temps entre que assigno, activo i te llamo. Però en el moment que tu dius sí, perquè us feu una idea, en el sistema que veiem apareces tu. És a dir, jo veo un mapa de Google Maps con la incidencia, en el moment que tu acceptes 2 vegades apareix una bola de color blau, que és el voluntario, i al costat em surt el telèfon. En el moment que se pone azul, yo lo tengo que llamar. Y decirle: hola, soy el centro coordinador del SEM, vas a este sitio, y te voy a hacer seguimiento, perquè mentre tu estiguis activat, et geolocalitzo. Sí? Llavors sé si arribes, si no arribes, si passa alguna per el camí, si te pares, llavors hi ha aquest seguiment. És a dir, en realitat una de les missions del centre coordinador és protegir aquests voluntaris fins que arribin la resta de recursos. I si els voluntaris... La alarma es gente con experiencia profesional, por ejemplo, para los ciegos. El problema de los ciegos es que el problema de los ciegos es si se van a poder llegar. Ahora mismo no está adaptada para personas con discapacidades. Por ejemplo, yo he dado formaciones en la 11 para personas que sí que saben hacer una. Sí, Saben hacer. pero el problema es que quizá yo los mando a 400 metros de distancia. Claro, no saben. Y las indicaciones, si saben llegar como un Google Maps, Claro, va a poder ser. no está exclusiva. No, de momento no. Sí, sí. Poco a poco. ¿Sabes lo que me está gustando? Bien. Si t'activen i tu estàs de camí, estàs, jo què sé, doncs al parc amb ton fill o fent altres coses, o sigui, te pots portar a aquella persona a assistir? Jo crec que lo ideal aquí és que no assisteixis. Clar, perquè tu has d'anar a un entorn en el qual hi ha una persona que està amb aturada respiratòria que no seria el millor per... Si tu no pots en aquell moment, no pots. Ja et trobarem altres. Tu veus i dius: és que està aquí mateix. Si tu tens la confiança com per portar-te el nen i quan entres per la puerta, apártame esto. Vaya, No tu veí. Que te vayas. Tu veí, que tu pots fer El niño con el vecino del segundo y te vas a tercero y tercero. Algo així. No. En realitat és sencillo. Lo que passa que el problema és que quan tu acceptes la missió encara no saps on està l'adreça, És a dir, jo t'estic dient que a 400 metres hi ha una aturada respiratòria, però tu no saps a quina distància. Fins que no dius sí definitivament, no saps on està l'adreça. Saps què vull dir? Però bueno, és que és igual, perquè després ens ha passat que hem tingut una voluntària a Tarragona que al final van en cotxe. Va agafar el marit i va dir: llévame en cotxe que tengo que ir no sé dónde. I es va plantar allà, sí. Jo crec que el missatge és que el projecte ha d'estar molt clar, ha de ser senzill i tots els ICIs fora, no? Treu-te'ls de sobre, perquè si no... Sí. Tenim previsió de quan tindreu activat? No. De moment és a Tarragona. Suposem que en breu Lleida, tota la província de Lleida, tota la província de Tarragona i la Catalunya central, que implica el que nosaltres gestionem com a Catalunya central, i a partir d'aquí segurament entrarem per Girona, Metro Nord, Metro Sud, o Metro Sud i Barcelona i després Metro Nord, una mica...
Les perifèries. Sí, és una mica complex. Ens avisareu. El problema en realitat no és que nosaltres l'activem, perquè jo ara mateix puc enviar una alerta a qualsevol lloc de Catalunya, jo puc activar a qualsevol lloc. El problema és no tenim bossa de voluntaris suficients com per arribar. Llavors, clar, hem d'anar carregant aquesta bossa de voluntaris, que és el gran problema de com capta aquests voluntaris perquè realment el sistema sigui eficient. Perquè jo puc enviar alertes, que jo puc enviar totes les que vulguis, a tota Catalunya. Ok, gràcies. Des de la jornada de recerca, diguem, a mi em sembla molt interessant el que explica el Sergio, perquè ell té molt de cap i molta previsió, no com jo, i fa les coses d'una altra manera. I llavors vosaltres, per obrir la ment a com fer les coses, una opció és captar fons d'alguna manera, no? Presentes un projecte, si el projecte està bé te'l becaran i aquell projecte becat pot funcionar d'alguna manera, no? Llavors ja ha guanyat projecte i està tirant és una altra forma de fer. Llavors, hi ha algunes coses que potser teniu idees que en lloc de tirar-vos a la piscina, no? Que és el que faria jo vaig directament amb Juan Palomo, no? I amb pocs recursos no necessito gaires coses, però si teniu un projecte més ambiciós, podeu seguir el camí que està fent ell, que d'alguna manera ell busca aquella subvenció amb l'equip, amb tots els recursos, i si allò està molt bé, li becaran i ho podrà fer. Si no està molt ben fet i molt ben plantejat, no li becaran, perquè hi haurà d'altres projectes competint que seran més bons que el seu i no li donaran. Llavors, per obrir una mica la ment al rerefons que hi ha darrere de tot això, doncs és una molt bona opció i potser millor que la meva. El que passa que sempre... Perdó, digues. No, escolta, jo no, una mica amb el que deia ell, juntant, no vull fer res, no vull ser confabulant, però per llegar-vos els dos, hi ha hagut una història que ha dit el company de darrere del tema dels sensorials. A mi m'ha frapat molt aquesta història perquè jo tinc una sensibilitat especial amb aquest tema. I llavors, clar, heu parlat del cec i dius, ostres, si jo li poso unes ulleres Smart Glasses amb un cec, que és el que visualment em capta la situació i la geolocalització, em el dirigeix. Llavors és un voluntari i el podria fer servir per portar-lo fins a aquells 400 metres. Per què no? Per què no? És a dir, des del punt de vista sensorial que tenim, per exemple, els sords, els cecs i una sèrie d'afectats socialment que estem en una situació inclusiva a tot arreu, per què no pensar en una situació que realment podria catapultar a un altre projecte de recerca? Per què no? Faig un spoiler, El projecte que hem presentat amb la Sílvia i amb el Xavi... La Sílvia i amb el Xavi té diverses fases també. La primera és entrenar els dispatxers perquè el projecte seu està molt bé, però no hi ha evidència que els dispatxers estiguin capacitats per fer aquesta guidance. Sí? Per telèfon ho fem relativament bé, però encara l'RCP telefònica encara té un marge de millora important, però clar, amb ulleres, perquè ells han detectat coses amb els seus pilots molt interessants, ¿no? Es que con las gafas solo veo el tórax del paciente, no veo nada más, ¿sí? Por moltes coses que ells tenen molta informació. Llavors, una de les fases inicials és entrenar els dispatchers de com s'ha de fer això, però l'altra, el que volem en realitat és volem posar a la policia amb ulleres de Smart Glasses i amb aquesta aplicació perquè ells arribin abans que ningú i els puguem guiar. Perquè s'ha demostrat que... Perquè són alertants qualificats. Perquè són alertants qualificats. No, sinó perquè estan molt distribuïts i estan en moviment constantment. Perquè hi ha estudis, per exemple, escúchame, hi ha estudis, que no sé si va ser el Roberto, que no, va ser el Nino, si li poséssim un DEA als repartidors de Globo, en 1 minut i mig tindríem un DEA en cada puerta. Bueno, a ver què estan dando. Llavors, el que volem és això. Hauràs d'anar a recollir abans de peix. Sí. La idea es anar fent, al final vas buscant sinergias, sí, es això, sí. Una pregunta, que a lo mejor lo has dicho antes y se me ha quedado. ¿Para ser voluntario tienes que ser sanitario o tener conocimientos? Porque cuando te das de alta... Aquí hay limitacions que no faràs els 320. Aquí hay como dos vertientes. Hay quien piensa que tienes que estar formado en soporte vital básico para hacerlo. Mi opinión personal es que no tienes por qué estar formado en soporte vital básico. Y lo digo por una cosa muy concreta. Cuando tú llamas por teléfono de emergencias, te voy a obligar a hacer RCP. Sepas o no sepas, quieras o no quieras. Sí, voy a intentar que por todas las maneras lo hagas. Si tú tienes una sensibilidad especial para ir a ayudar a alguien, es que ya estás predispuesto a que te haga. Si tú te haces voluntario a esto, en algún momento vas a hacer una formación. ¿Sí? Ya solo por el hecho de hacerte voluntario y si algún día me activan, pues te vas a acabar formando. Entonces, al final, es otra forma de captar más población formada en soporte vital básico. No hace falta que hagan megacursos, pero quizá una charla, un taller en el colegio. Eso sí, lo que tienes es mayores de 18 años. Eso sí que... Sería una forma de ampliar esta etapa de Oli, ¿no? Sí. Es decir, bueno, tú si quieres ser voluntario,
pues te mando a hacerte una formación. Sí, totalmente. La idea si os fijáis, hemos puesto súmate a la comunidad hacer Respond, porque la idea es crear una comunidad de gente que voluntariamente quiere mejorar la supervivencia de los pacientes. Sí. De esto, en realidad, viene otro proyecto por detrás, que es una comunidad virtual de aprendizaje para diferentes cosas de la tesis doctoral que tenemos ahí. Sí. Mare meva, mare meva. Jo, per acabar una miqueta, això és superinteressant, ens estarem aquí estona parlant. L'únic que, aprofitant la jornada, com deia la Sílvia, ella, amb un cartró i una canya, es fot un nino, no? I tu aquí demanes un peris, que són 2 anys, això són 2 maneres de treballar diferent. Si a ella no li surt bé, agafa el nino, el fot a la brossa i se n'inventarà un altre al cap d'un minut. Però tu, si realment aquests 200.000 euros o 50.000 euros o el que et donin, hòstia, després fots faixa, és a dir, no surt res, t'exigeixen un estar constantment estàs donant feedback, al mig del camí et poden dir, ets, noi, que no estàs complint, això s'acaba aquí. Sí, això té una complicació que sembla que pedir dinero sea muy fácil. Yo es la primera vegada que em donen diners, también. Yo he pedido esto, pero es que m'han donat un duro i en realitat no te'l donen, només et paguen el sou i li paguen a l'empresa. Tu no veus ni un duro. El que sí que tens és una responsabilitat, perquè al final és finançament públic que t'estan donant per aconseguir. I llavors, com deia ella, vindrà l'Aquas, que és qui nos fiscalitza, i et diu, a ver, resultados. Sí? Llavors et demanen resultats. Sí. Però no al final, durant el trajecte. Durant el trajecte també et van monitoritzant una mica? Sí. Et van monitoritzant i et van formant, que aquesta és una altra. A l'Aquas et va fer formacions de com millorar. El que sí que heu de saber una cosa, i és que és una cosa que està molt de moda ara, i és que no està, una mica amb el que deia la Sílvia, no és tanto publicar, sinó com que la tingui impacte. I l'impacte no vol dir publicar en revistes científiques, sinó que sigui transferible. Aquest projecte, per exemple, té molt impacte, perquè arriba a molta ciutadania i és un projecte que pots fer a tothom. No has d'anar a buscar el Resuscitation, a veure quién se va leer mi Resuscitation. Sí? És a dir, això és per tothom, pots fer comunitats. Tenim gairebé totes les escoles de tècnics en emergències estan sumades, el CCR s'ha sumat a fer difusió. És a dir, al final és una comunitat i això té molt impacte a nivell de societat, que és el que realment està demanant ara mateix les agències de qualitat. L'impacte més que les publicacions científiques. Que no sempre és que quiero publicar. Jo abans deia al Jordi, jo publico muy poco. Jo tinc muchas ideas locas, però publico molt poc, en realitat. Bueno, dintre de l'equip ja tens el que publica i no sé què, tu eres el loco de les idees. Sí. Perfecte. Vols acabar? No, sí, no, això que estàs dient, sí, és veritat, o sigui, jo soc avaluadora a l'Aquas i als PIS i tot. I és veritat que ara han canviat des de fa... Diràs uns números ara. I el que ara han canviat des de fa pocs anys, que donen més pes a la part estratègica que es diu, que et donen més espai perquè puguis explicar aquest impacte que tindrà a la població la teva recerca, que no pas amb, jo què sé, altres coses més científiques, que òbviament han d'estar bé, però estan donant molt de pes a aquesta part. Inclús hi ha una part que et diuen explica el teu projecte amb llenguatge per a la població general, perquè qualsevol ho pugui entendre, i això fa poc i estan donant molt de pes, i jo trobo que... Però amb això nosaltres juguem amb un avantatge molt important, els que ens dediquem al Resuscitation Science, a la ciència de resuscitació, perquè la nostra recerca té molt impacte. Sí, perquè qualsevol cosa que pots fer té molt impacte, en realitat, canviar. Jo, per exemple, faig amb un investigador que coneixeu gairebé tots, faig molta recerca, per exemple, en ¿por qué los parches del DEA no salen mujeres dibujadas? Sí? I això té un impacte brutal. És a dir, i fas un article que el que fas és buscar parches i quants parches tenen dones dibuixades i ho relaciones amb per què es desfibra menys o per què moren més les dones, perquè no són capaços de col·locar-lo bé, i això té un impacte altíssim. Perquè és transferible als fabricants. Per exemple, tenim molts, des que vam publicar aquest, tenim molts més de fabricants a dir ¿cómo hacemos esto? Llavors això té molt impacte i no fa falta que sigui una recerca de 400.000 euros. Ho vam fer sense un duro. O sigui, la majoria de coses que jo faig les faig sense diners, una mica com la Sílvia. Que guai. Los niños son todos masculinos. Aquí? Los niños, digo. No hi ha... Ara ja no. Ara ja hay femenino. Però la majoria La majoria sí. ja m'han dit l'any. Sergio, mil gràcies. A vosaltres. Un plaer.